Bona tarda. Tothom està a punt. Les santes són a punt de començar. Per això les figures es van dirigint cap a l'Ajuntament. Ara ens donarà més detalls la nostra reportera, la Joana. I així mateix és. L'Èliga ja està dins de l'Ajuntament i la família Romafaves vindrà per la part de dalt. Les Momerotes i el drac i el dragalió també vindran per la part de baix. I és que tot ja està a punt de començar per començar les santes! Doncs ara ja podem donar per començades les santes. Glòria a les santes! Ens veiem avui al desvetllament Bellugós.